Vull aprofitar des del grup socialista a desitjar un bon estiu a tothom, que d'aquí a 4 dies és agost i en la mesura del possible tothom gaudirà d'uns dies de tranquil·litat i convidar-vos a la festa major que serà la primera setmana com sempre i que avui precisament en aquest ple de manera unànime hem aprovat anar caminant per tenir una festa major cada cop més inclusiva. Volem destacar una moció per combatre la calor a Viladecans. Mesures com calendaritzar la nova piscina descoberta, un bus gratuït per la platja o també mesures per impedir que es massifiqui el pàrquing de la platja. També hem presentat preguntes sobre les plagues que hi ha de paneroles a Viladecans o quin és el criteri per establir aules d'estudi perquè hi ha corredisses per accedir-hi. Per últim, us volem desitjar unes bones vacances i una bona festa major. Ens veiem a la tornada. Uno de los objetivos prioritarios de Ciutadans es hacer de Viladecans una ciudad más inclusiva. Por eso, en este mismo pleno hemos presentado una propuesta que se ha aprobado por unanimidad para facilitar la participación de los niños, jóvenes y adultos con autismo en las fiestas mayores de Viladecans. Queremos que sientan también la fiesta de Viladecans que es de ellos y facilitar de esta forma la igualdad de oportunidades para todos los vecinos. Os esperamos a todos en la próxima fiesta mayor, pero antes hay que recargar pilas y os deseamos a todos los vecinos unas felices vacaciones. Desde el Grupo Municipal Podemos Viladecans queremos mostrar nuestra satisfacción, dado que la mayoría de mociones y preguntas han ido encaminadas a mejorar la vida de las personas, que es nuestro ADN en Podemos. Especialmente una sobre el trastorno del espectro autista para mejorar el entorno en la fiesta mayor de Viladecans de estas persones. I desearos un buen verano i nos vemos en la fiesta mayor. Avui hem parlat d'un dels efectes del canvi climàtic degut al calentament global. En concret hem parlat de les onades de calor, de com afecten a les persones en concret. Viladecans, el 2015, va aprovar el Pla de Mitigació al Canvi Climàtic i amb ells vam buscar els riscos i vam localitzar les prioritats amb les que hem d'actuar, primer amb les persones i després amb el reste de la ciutat.